Papa, et presento el meu nòvio, el Martin. Un plaer, senyor Gallo. Encantat, Martin. El Martin és músic. Toco el banjo. Com la granota Gustau. Senyor Gallo? I és la Ginny? Vam trencar. On podria trobar la meva filla? No sé l'adreça, però hi he estat. Et vols vestir i m'hi portes? Tu hi saps anar, condueix tu. De fet, no sé conduir. Ens estimem, la Ginny, però aquí algú se l'estimava una mica massa. Què? Certa persona d'aquesta casa es volia tirar la seva filla. Molt bé, ens n'hauríem d'anar. Puc venir? Creieu que l'han segrestat? A què es dedica, exactament? De broma dèiem que era un traficant d'armes. El proveïment. Compte! Ha sigut impressionant! Quan he dit compte... Ets un heroi. Apareixerà, senyor Gallo. Digue'm, Frank. No crec que pugui. Això és una idea. Fatal. Necessito saber si la meva filla té problemes. Corre! Hem buscat a la Ginny tot el dia i tota la nit, fugint de la policia! No necessito cap resum. Jo també hi era. Hi ha tragèdies cada dia. És com aquella pel·li del John Wayne. Això no és cap pel·lícula, és la vida. Us felicito, nois. Una nit amb el meu ex-sogre. Et faria res escriure alguna cosa? Ja ho he fet. Que ja has fet què? Ho he tuitejat. Tio gran triomfador, tio jove raret, hashtag aleatòric, hashtag factible.